Espero que tinguis èxit. Us dirigeixo unes breus paraules en nom de la Junta Directiva de l'associació. En primer lloc, per agrair la vostra presència en l'acte d'avui, en el sopar i en la concessió de la 7ª medalla Pau Claris. Fa goig veure la sala plena i un any més ens podem trobar per fer aquesta diada dels socis i amics de Catalunya 1640. En primer lloc us volia fer arribar les adhesions de tot un seguit d'organitzacions i entitats que han volgut que constés la seva adhesió a aquesta concessió de la 7ª medalla Pau Claris a l'Assemblea Nacional Catalana. Són Esquerra Republicana de Catalunya, les Joventuts d'Esquerra Republicana de Catalunya, Convergència Democràtica de Catalunya, la Joventut Nacionalista de Catalunya, tenim també gent d'Unió Democràtica de Catalunya, en el sopar, també s'hi ha adherit la Comissió del Centenari de l'Estelada, personalment la vicepresidenta primera del Parlament, la senyora Anna Simó, l'Acció Cultural del País Valencià, l'Associació d'Amics de la Bressola, la Bressola, entitats que en anys anteriors han estat guardonades, l'Associació Germans Badia, Unitat Nacional Catalana i l'Obra Cultural Balear. I d'entre totes les cartes que hem rebut d'adhesió us volíem transmetre directament algunes línies de la missiva d'en Jaume Mateu de l'Obra Cultural Balear que expressen el sentiment des d'una part dels països catalans que es troben en una situació complexa pel que fa al respecte a la dignitat de la llengua catalana. Compromisos contrets amb anterioritat m'impedeixen de ser present a l'acte de lliurament de la 7ª medalla d'honor Pau Claris que enguany heu concedit a l'Assemblea Nacional Catalana. Per això t'agrairé que facis arribar el reconeixement de l'Obra Cultural Balear a Carme Forcadell, que rebrà la distinció en nom de l'entitat. També voldria que transmetessis als assistents a aquest acte l'interès i la confiança en què des de Mallorca i la resta d'Illes Balears seguim el procés emancipatiu del Principat. Com saps, els atacs i escomeses contra la nostra llengua i cultura que rebem tant del govern illenc presidit per José Ramón Bauzá com des del govern espanyol són molt potents i llançats sense treva. Atacs i greuges que arriben també als altres països i territoris catalans. La pretensió és molt clara: reduir la nació catalana, que s'estén de Fraga a Maó i de Salses a Guardamar, als límits del Principat. D'aquesta manera el català s'esquartera i és valencià a València, mallorquí, menorquí, eivissenc i formenterenc a l'arxipèlag i llengua aragonesa pròpia de l'Aragó Oriental, la Pau, per entendre'ns, a la nostra franja de Ponent. Sense llengua, ens volen dir, no hi ha poble ni reivindicació possible. I s'equivoquen, evidentment, perquè les reaccions contràries a aquestes bestieses han estat aclaparadores i a tots els territoris catalans. Ara mateix, a l'arxipèlag, més del 70% dels pares dels infants que comencen l'escolarització han demanat de fer-ho en català. Fa poc més d'un any, a Palma, sortiren al carrer més de 50.000 persones exigint respecte per la llengua que parlem des de fa prop de 800 anys. Significa això que no ens doblegaran, que seguim enters volent pensar, sentir i dir en català perquè és l'única manera que sabem de connectar-nos amb el món. I per això també cal tenir ben present que qualsevol atac o greuge comès a qualsevol punt del territori català és un greuge o atac a la catalanitat entera. Els països catalans són molt diversos, clar que sí, i amb ritmes molt distints, evidentment, però ho som en la unitat. És per això que a l'hora de fer valer la llengua i la cultura catalanes, i per extensió tots els instruments i mitjans que les difonen i amplifiquen, hem de superar qualsevol frontera administrativa. La prudència, ja ho sabeu, no ens ha de fer traïdors.
Molt aviat el Principat es convertirà en el primer estat de la nació catalana. I quan això s'esdevingui no es clourà res, sinó que serà el començament de tot. Car somiam i volem lliure la nació entera. Tant aquí com allà se n'ha girat molta feina. I ens toca fer-la bé i sobretot fer-la junts. Una forta abraçada, Jaume Manel. I amb aquestes paraules... Vull fer constar també l'adhesió de Catalunya Estat a aquest acte d'avui i ja donar pas al sopar i després continuarem amb les intervencions que conformen aquesta concessió de la 7ª medalla Pau Prat. Bon proper.